Joan Abelló i Prat, conegut com el pintor de Mollet del Vallès, fou un col·leccionista apassionat. Al llarg de la seva vida va aplegar milers de peces, obres d'art i objectes de tota mena que encabia a la casa on va néixer. L'edifici, que amb els anys va anar ampliant a base d'annexar els habitatges veïns, és avui la Casa del Pintor, un museu sorprenent i eclèctic per descobrir. La Casa del Pintor no és la típica casa-museu. Va molt més enllà i trasllada el visitant a la vida bohèmia, culta, desenfadada i plena d'accessos de Joan Abelló. És una obra d'art en si mateixa, un laberint organitzat que ens mostra la immensa col·lecció de l'artista molletà. Una col·lecció feta apassionadament, inspirada pel desig d'aconseguir, posseir i preservar tot allò que li agradava. Una col·lecció que neix en confluir en una mateixa persona la vocació de pintor i la passió de col·leccionista. A l'entrada de la casa, una fotografia de Joan Abelló ens dona la benvinguda juntament amb una vitrina plena de fotografies i petits objectes que expliquen la vida del mestre. En una conferència que va fer amb només 24 anys, assegurava que ell havia nascut amb la idea de fer un museu. Dècades més tard, l'any 1999, el somni es va fer realitat i s'inaugurà el Museu Municipal, i 3 anys després, la casa s'obrí com un espai museístic públic que complementa la visita al museu. A la vitrina, fotografies de familiars, d'amics i dels seus mestres ens ajuden a introduir-nos en la personalitat d'Abelló. Veiem una edició de l'Hora del te, el llibre escrit per ell on recull els 14 anys viscuts a casa de Carles Pellicer, el seu mestre. Aquest llibre, que inclou una sèrie de gravats propis, és un sentit homenatge al seu mentor i a les tertúlies amb artistes i intel·lectuals que tenien lloc en aquell pis atapeït d'objectes d'art del Passeig de Gràcia número 4. Era un univers que, en certa manera, començà a reproduir a la casa del pintor i que, amb el temps, superà amb escreix. La vitrina també ens mostra objectes personals d'Abelló o dels seus mestres. Peces tan diverses com un rellotge de William Bouguereau, una agulla de pit de Pellicer, un gerro de Salvador Dalí o un collaret d'Egipte, així com els diferents reconeixements que va rebre, entre els quals destaquen la Creu de Sant Jordi i la Medalla de la Ciutat de Mollet, mèrit que comparteix amb el polític Jordi Soler Tura, l'actor Josep Maria Pou i el músic Josep Solà. Més enllà de la vitrina, a l'entrada de la casa, hi trobem mobiliari, pintures, talles barroques i escultures. En destaquem el cap de Magdalena, de l'escultor Pedro de Mena, un conjunt de pintures de temàtica religiosa, una col·lecció de plats de ceràmica de Manises del segle XVII, un quadre de Santa Teresa de Marià Fortuny, el retrat de dona de Martí Alsina, un retrat d'home de Joaquim Sorolla o el retrat de dona de Ricard Canals. A partir d'aquí comença un itinerari per diferents sales, pisos i escales amb els quals ens endinsarem en el món del col·leccionisme. Col·leccions d'art, de vidre, de ceràmica, de retrats, de joguines i de pintures del mateix Abelló. Prop de 1.000 metres on descobrir la que és, sens dubte, la gran obra de l'artista molletà, la Casa del Pintor.